Hola, soc en Francesc, Franxo pels amics. Tinc 34 anys, soc ficarec d'adopció, soc llibreter, dibuixant i, per què no dir-ho, una mica friqui. Però el que us venia a dir és que vull obrir una llibreria a Figueres. La llibreria Bookman. Vaig entrar al món de la lectura a través dels còmics i novel·les gràfiques, que sempre m'han acompanyat, i a partir dels quals he conegut altres gèneres que també m'han captivat, com són la fantasia, els contes per nens, i no tan nens, la ciència-ficció, la novel·la negra. És per això que la Bookman tindrà com a pilar la narrativa de ficció, i sobretot, la il·lusió per compartir-la. Quantes coses s'hi podrà fer? Un saló al còmic amb sessió de firmes de Stan Lee, lectures amb en George R. Martin en persona, una taula rodona amb en George Lucas, un tas de formatges amb Jerónimo Stilton, ressuscitar Hergé per... Però a vegades també cal tocar de peus a terra. I per això tinc la Judit. Hola, soc la Judit, soc il·lustradora, figuerenca i tinc un pla. Ajudar en Franxo amb la Bookman. Quan en Franxo em va explicar la idea de la Bookman, em vaig imaginar una llibreria càlida, propera, amb un gran assortiment de còmics, contes i llibres il·lustrats, amb una bona secció pels amants de la fantasia i la ciència-ficció, i també un racó per la novel·la negra. Un espai on s'hi duguin a terme activitats periòdiques al voltant dels llibres, contacontes, presentacions, exposicions, tallers, clubs de lectura, que enriqueixin un xic més el teixit cultural de la ciutat. En el nostre imaginari, la Bookman ja començava a ser real. La Bookman estarà ubicada a Figueres, molt a prop del centre, al número 17 del carrer Sant Llàtzer, entre el carrer Nou i la plaça Triangular. És un local d'uns 75 metres quadrats, que dedicarem quasi exclusivament a la narrativa de ficció, tot i que també hi haurà lloc per l'obra d'autors locals i altres novetats. També hi trobareu un llibreter eixerit al que li encanta escoltar, recomanar i conèixer els gustos dels seus clients lectors. La llibreria Bookman serà una realitat ben aviat, i amb el vostre suport podrem dur a terme molt abans totes aquestes activitats que li donaran el caràcter i l'ambient idoni perquè tots la gaudiu. Benvinguts a la Bookman!